propietat. Aquest estiu va collir 70.000 quilos de raïm que entra a la cooperativa de la Granada. Aquest gener va començar a cobrar la barema de l'any passat. Les varietats blanques a 22 cèntims al quilo, les negres enfonsades a 15 cèntims, preus que, afirma, cobreixen només el 60% del cost. Si analitzem els costos, pleguem ja no esperem ni el collir raïms ja. No podem fer números perquè si comptem les amortitzacions i el personal i les cotitzacions i una cosa i l'altra, és que no guanyem res, ni el sou. L'últim any de bons preus va ser el 2000. Des d'aleshores han anat caient fins als que es cobraven el 1989. Han pujat els costos, però el pitjor és que s'ha incrementat en excés la producció i ha caigut el consum. Sobren vi i vinyes. La situació és tan desgavellada que comença a afectar les cooperatives molt seriosament i a les empreses també. Hi ha empreses en venda, comencen a haver moviments. A les vinyes hi ha molts brots verds, però en aquest cas no són cap símptoma positiu. Jo penso que és la pitjor situació perquè aquesta és una situació estructural. No és una glaçada, una pedregada que et pot afectar conjunturalment una campanya, però aquesta, malauradament, les perspectives són bastant negres.